Tasta el sabor estrella. Estrella d'Am. La rentadora que em va vendre s'ha espatllat per la calç, tot i que faig servir un producte anticalç. Sí, però que no és eficaç contra la calç de magnesi. Per protegir totalment la rentadora, la solució és Calgon Pastilles. Una pastilla cada rentada protegeix la rentadora fins i tot de la calç de magnesi. Calgon, l'assegurança de vida de la rentadora. Recomanat pels fabricants. Llegar tan lejos y más en bicicleta cuesta mucho esfuerzo. Y es que en la carretera te puedes sentir muy solo. Pero claro, en la bici solo cabe uno. Y venga a carretera, y hoy aquí, mañana allí. Y tú pensando en los tuyos. Y los tuyos en ti, digo yo. Bueno, el caso es que estés donde estés, puedas hablar con la gente. La cobertura Moviline li permet d'estar en contacte amb qui vostè vulgui, perquè en cobertura ningú no li ofereix més que Moviline. Moviline, sigui allà on sigui. Ara, cada diumenge, aniran a casa teva amb La Vanguardia, perquè La Vanguardia regala Paraísos del Mundo Animal, una col·lecció del National Geographic, amb el primer lliurament al vídeo de com s'aconsegueixen les fotos més espectaculars, gratis. Vine a veure un nou miracle, ja caminem sobre el mar. Barcelona era molt dolça i ara li hem posat més sal. Som la sal de Barcelona, Barcelona ja té sal. Barcelona té sal. La sal de Barcelona, que bona. Barcelona té sal. La sal de Barcelona. Mare Magnum, la sal de Barcelona. De 8 a 9 cada matí és l'hora punta de la informació a Catalunya Ràdio. Una hora punta per posar-los al dia, per saber com es desperta el món, per parlar amb els protagonistes de primera fila de l'actualitat i també per opinar de les notícies. Sepa sobre Woody Allen tanto como su psicoanalista. Orbis y RBA presentan su vida y todas sus películas, con el primer fascículo Misterioso asesinato en Manhattan y Annie Hall. Tot el que segurament vostè vol escoltar als matins. Tertúlies plurals, entrevistes compromeses, experts col·laboradors, estrelles de l'espectacle i encara un temps per l'humor. I cap aquí. De 9 a 12, al matí de Catalunya Ràdio. Si en 15 anys hem estat capaços de fer tant, t'imagines què podem fer els propers anys? Tots som el motor de Catalunya. No paris. Plorarà d'emoció quan vegi el luxós i espectacular llibre d'or del Barça de 248 pàgines i 165 fotos que li entregarà el dilluns El Periódico perquè recordi els moments estel·lars del Barça. I cada dia, de dilluns a dissabte, col·leccioni les fotos adhesives que li regalarem per a completar aquesta obra única. Amb truita! Molta truita! I gambes, i pernil. Arròs 3 delícies Frodessa, per això té més bon gust. Amb Frodessa hi ha diferència. Decepción, traición, asesinato. Algunas cosas nunca las ves venir. Malicia. Demà, al diari Avui, hi trobaràs un nou superpin de la història de Catalunya. Una col·lecció que farà història. Caixa Penedès l'informa del resultat del sorteig Prosex.
En el sorteig d'avui dilluns ha sortit premiat el número 18.270. 1, 8, 2, 7 i 0. Pensant en tu, Què va passar al taller aquella nit? hem passat l'estiu pensant en ells. Què se'n deu haver fet de la Dolors? I d'en Narcís, l'August i l'Albert. Pobre Albert. I l'Aleix. Qui ho havia de dir que a hores d'ara encara no sabia qui... No, Aleix, no ho saps tot. No m'importa on vagis, ni amb qui vagis, i si te'n vols anar a Amèrica amb el meu estimadíssim tiet. Aleix, sisplau. Aquesta setmana recordarem els últims capítols per no perdre el fil. I dilluns a la nit la història continua. Sé que faràs tots els possibles per tornar a recuperar la Dolors. Vaig fer mal a una persona. I algú vol venjar-la. No m'espantis, Narcís. Dilluns 18, gran estrena dels nous capítols de Secrets de Família, a TV3. Aquell havia de ser per força un bon destí. Quin fàstic de poble. Tranquil, Dónes una passa més en Jaume mort. vida sana i una bona perspectiva amorosa. Dic Daniel Iborrell, soc el director de la sucursal del banc. Ho sento. Però es va convertir en un malson sembrat de cadàvers. Mai no vam parlar que morís ningú. No hi tens res a veure en aquesta història. Aquella sucursal era un laberint d'obscurs interessos. I per què no m'expliqueu què coi passa en lloc de tonyinar-me? Vam parar també i hem buscat. I tots els indicis apuntaven contra ell. L'hem vist. És un assassí. M'ajudaràs? Ferran Renyer, Mercè Arànega i Josep Maria Pou, en una pel·lícula de Jesús Font. La sucursal. Gran estrena per televisió, dimecres a la nit, per TV3.